Precisament per preveure qualsevol tipus d'incidència, 60 persones estaran pendents de la llum a les Balears. La companyia elèctrica Endesa ha reactivat els recursos necessaris per assegurar que una avaria elèctrica no destorbi res durant la jornada electoral. L'empresa fa dies que ja va revisar els principals punts de la xarxa de distribució per l'operatiu especial d'avui. Els cotxes, repartits entre els punts neuràlgics, vigilen especialment els col·legis electorals, els centres de dades i les seus dels partits polítics. L'objectiu és actuar amb la major rapidesa en cas de problemes perquè afectin mínimament el decurs de les eleccions. Sí, que has posat un esquemit, això. El que m'està fent és fer una revisió exhaustiva dels punts neuràlgics de la xarxa per intentar reduir al màxim que pugui ocórrer qualsevol incidència, però clar, mai podem descartar el 100% que per qualsevol motiu aliè a nosaltres no se produeixi algun incident.